Estimadíssims tots, cap conquesta social no ha estat mai regalada. Si ens sabem units i actuem de manera generosa i empàtica, ens en sortirem. Però ho hem de fer des de la coherència i la determinació, amb la cultura com a principal element de cohesió social i la democràcia sense cap límit. El nostre únic enemic és la por. Sortim al carrer i expliquem a tothom que ho tornarem a fer. És una crida a tots els demòcrates de Catalunya i d'arreu del món, a totes aquelles persones que, sobiranistes o no, són conscients que avui el greu problema de la nostra societat és l'obediència a un estat que ha renunciat a defensar els drets i els interessos de la ciutadania. No patiu pels qui estem a la presó. Ens sabem forts si esteu units. Rebel·lem-nos serenament i pacíficament. Bé, aquestes paraules que acabo de llegir no són meves. Són d'en Jordi Cuixart, que porta gairebé 2 anys a la presó. Un grup de dones i homes van comprometre la seva llibertat Per defensar la nostra. I ara és el nostre torn. Només hi ha un camí i és fer-ho juntes. I només hi ha un enemic i és la por de viure. I tornant a les paraules que va dir el Jordi Cuixart, Ho tornarem a fer i ho farem per amor a la vida. moltes gràcies.